7 vols cancel·lats i retards de més de 5 hores als aeroports de les Balears. Aquesta ha estat la principal conseqüència de l'avaria informàtica del centre de control que Enaire té a l'aeroport de Palma i que s'ha anat estenent a la resta d'aeròdroms illencs. Després de Sant Joan, el més afectat ha estat el d'Eivissa. A hores d'ara, la situació està pràcticament normalitzada. Bon vespre, seguirem molt pendents de com evoluciona la situació als aeroports de les Illes i, de fet, hi anirem tot d'una en directe. D'altra banda, avui hem conegut més detalls de com operava la distribució del Minerval, el fals medicament contra el càncer que van crear els dos professors universitaris que avui han estat suspesos de manera cautelar per poder fer classe. La Universitat de les Illes considera que els fets pels quals varen ser arrestats els dos docents afecten el prestigi acadèmic del campus i dels 700 professionals que es dediquen a la recerca. Ho havien promès i avui han complert la seva paraula. Primer escoltarien les seves explicacions davant del Parlament i després decidirien si podem mantenir el seu suport a Vial Barceló. La resposta de la formació morada ha estat afegir més pressió sobre el vicepresident i li ha llançat un ultimàtum. Podem diu que Barceló ha de dimitir per assumir les responsabilitats polítiques dels contractes fets amb l'excap de campanya de Més. Alberto Jarabo ha dit que si dilluns Barceló continua el govern, s'hauran de replantejar els acords pel canvi. L'actual vicepresident ha assegurat al Parlament que els contractes amb Jaume Grau han estat una errada política i de manca de sentit comú. I aquest que veus és el primer vaixell que connecta Sant Antoni i la ciutat valenciana de Gandia. L'Almudaina 2, d'alta velocitat i amb capacitat per a més de 700 passatgers, ha arribat fa pocs minuts al port de Sant Antoni de Portmany en un trajecte que estarà operatiu tot l'estiu. La regularització de places hoteleres a Menorca ha generat uns ingressos de més de 2 milions d'euros. El municipi més beneficiat és Ciutadella, amb el 50% dels cobles. La patronal hotelera es posa en contacte amb els ajuntaments per estudiar els seus projectes com rutes saludables a Es Mercadal. I avui vespre s'ha inaugurat a Palma una exposició històrica. El llucmajorer Toni Catany era més que un fotògraf i ho demostra l'exposició que des d'avui es pot visitar al Casal Solleric. Recull 140 fotografies i una cinquantena d'objectes personals de l'únic Premi Nacional de Fotografia nascut a les Balears. Gran part del material és inèdit.